Atureu, Senyor, el xàfec, conteniu la vostra ràbia, concediu-nos sols un ràfec. Parlaré amb la gent sàvia, que procurin redreçar el dany fet a la cacera, la pastura, l'alzinar, els forats de l'atmosfera. Insensat, incompetent, fill de dama havies d'ésser. T'ho vaig dir, tingues present que sou fets de mala peça, que potser es falta un cuit, i tu, apa, torna a caure i a malmetre l'ús de fruit. Doncs faràs com el centaure. Males mans, de 4 potes, us envio el remolí. El reuc de les granotes i el perruc del colomí han llevat del llit Noé. Amarat de suor freda, es prepara un cafè, surt el sol cap a la caleda, mira el tros, les flors, tot seu, i es desvetlla del trasbals, donant gràcies a Déu pels 3 regnes naturals. Joan Pinyot i Garròs.